Aquest projecte, amb el nom Que sonin les campanes al monestir, té per objecte recuperar el so de les campanes amb la instal·lació d'una nova campana, la que avui beneirem, i la recuperació de l'antiga campana premostratesa, cercant la col·laboració i participació popular i de les entitats públiques i privades del territori. El projecte avui es visualitza amb aquest acte de la benedicció de la nova campana. Nova campana que va ser fosa dins el marc de la 24a trobada de campaners del nostre municipi d'Os, el passat mes d'abril. En primer lloc, agrair a l'Associació Amics del Monestir de les Avellanes que ens hagin considerat i escollit al nostre Ajuntament, el de les Avellanes i Santa Linya, per apadrinar aquesta campana. Com a veïns del monestir i molt vinculats amb ell, estem molt contents i agraïts de poder col·laborar en les activitats engegades per l'associació i a la vegada participar en el projecte Que sonin les campanes al monestir. Alcalde Rovera, us he de dir que m'omple de satisfacció ser avui aquí, en aquest acte de benedicció i apadrinament d'aquesta nova campana. Com ja han explicat, aquesta campana es va fondre en la trobada de campaners d'Os de Balaguer. Estem en terra de campanes i, per tant, és molt lloable que a partir de molt aviat puguem tenir al monestir de les Avellanes de nou el so de les campanes. Voldria felicitar de cor l'Associació d'Amics del Monestir de les Avellanes per la seva tasca de dinamització no només del monestir, sinó també del territori, perquè és evident que tota la seva activitat té gran repercussió en el nostre municipi. Per tant, cal felicitar-los i agrair-los l'esforç que dediquen a promoure la vida social i cultural que durà per nom Santa Maria de Bellpuig. Una campana que ha estat forjada amb escalfor popular, des de la seva concepció, el seu finançament i la seva execució. Enhorabona a tots i moltes gràcies. Clar, dic que és una gran il·lusió perquè per mi és l'instrument més fort i amb més missatge que existeix, la campanya. Una sola nota, però vibre tant que es fa sentir de totes les contrades. Una sola nota que té tanta força com la de convocar un poble. Això no és capaç de fer-ho ningú. La campana us convoca i ens convoca a la pregària. Us preguem, doncs, Senyor, que quan els cridi el toc de la campana, els vostres fidels s'apressin a reunir-se a l'església i que siguin constants a escoltar l'ensenyament dels apòstols. Creueu el Senyor, vosaltres tots els pobles, glorifiqueu-lo, totes les nacions, és immens el seu. Gràcies per la campana nova, gràcies. El 4 de setembre de 2011, dins la cerimònia de benedicció de la nova campana Santa Maria de Bellpuig per al campanar del monestir de les Avellanes, té lloc a l'acte de l'apadrinament de la mateixa. La Junta Directiva de l'Associació d'Amics del Monestir de les Avellanes proposa com a padrins d'honor de la campana Santa Maria de Bellpuig els representants de les següents institucions: Ajuntament d'Os de Balaguer, Ajuntament de les Avellanes i Santa Linya, Consell Comarcal de la Noguera, Arxiprestat de la Noguera del Bisbat d'Urgell. En nom de les respectives institucions, els seus actuals representants accepten apadrinar la campana Santa Maria de Bellpuig, la qual cosa signen en aquest moment.